Soc l'Aimar Alcalà, artista visual. Us invito a venir a l'exposició Cicatrices de l'Alma, que podeu veure fins al 22 de gener a Cala Anita. Aquesta exposició consta de 15 fotografies de dones que han estat maltratades psicològicament, que porten ferides profundes que no es veuen, però que deixen cicatrius en el seu interior. Són fotografies digitals de parts del cos de cadascuna de les dones, fusionades amb fotografies analògiques de textures urbanes que passen desapercebudes, igual que el dolor intern d'aquestes dones. Són imatges de dones supervivents, imatges que naixen de l'emoció davant d'aquest dolor, però també des de l'empatia i la voluntat de transmetre el missatge i obrir ferides, perquè d'aquesta manera és més fàcil entendre aquest dolor. Les fotografies estan revelades en un material amb textura de pèl i cal tocar-les. És necessari fer aquest contacte per acostar-se a la història de la víctima, creant una conversa empàtica, un diàleg amb l'espectador. D'alguna forma, obrir esquerdes per on pugui passar la llum. Aquesta exposició és una reflexió sobre la idea que les ferides físiques curen, però què passa amb les psicològiques, resultat d'insults, amenaces, violació, coacció, aïllaments. Per a aquesta fotografia em vaig entrevistar amb aquestes 15 dones, víctimes reals de violència de gènere, i em va explicar les seves històries, història d'un terror absolut. Les que estic profundament agraïda per haver compartit el seu dolor amb mi i ara amb vosaltres. Són dones de pell perforada, de mirada i identitats esborrades, amb cossos que fan olor d'ombra, que tremolen i d'ànimes ofegades en forma de cicatrius.